I en fer-se de dia, els monuments ja estan completament plantats al carrer. Fem un recorregut per els de categoria especial, una categoria en la que l'artista Fran Sierra s'estrena amb Incivilització, este monument a Carolines Altes, amb un remat en ventall i un colorit innovador. A Florida Portatge, Pere Baena es ret homenatge a la solidaritat de les donacions d'òrgans amb transplantats. Un monument de 19 metres d'alçada amb un cor de vidre trencat en el cos central, coronat amb un remat de plantes que simbolitzen la generació de nova vida. L'expressivitat als rostres segell de l'artista Paco Giner destaca en Invictus. La foguera de Polígon Sant Blai amb un centaure central tracta el ressorgir després d'una pandèmia que ha deixat els ninots al taller durant 2 anys. Amb el lema "No és veritat, àngel d'amor", la foguera Sagrada Família tracta l'amor del clàssic Don Juan Tenorio. Així lluís el ninot indultat i l'homenatge que l'artista Carlos Carcí ha fet al seu company Manuel Algarra, que ha mort recentment. La ceràmica aspira a revalidar el primer premi de l'última edició de les fogueres, les de 2019, amb Mater Clamat, este monument centrat en el canvi climàtic i la crítica a la destrucció del planeta. És una foguera amb 2 cares que supera els 16 metres i amb gran volum en el seu remat. Palacio i Serra s'estrenen en esta comissió que enguany celebra el 25 aniversari. En Diputació Renfe no pensaven que Guerra, la foguera que va dissenyar Vicent Martínez el 2019, estiguera de plena actualitat este 2022. El borrianenc ha incorporat el conflicte d'Ucraïna i també les relacions tenses que tenim a casa. Una deessa alada i guerrera corona un remat de 2 tones de pes. L'alacantí Lorenzo Santana debuta i arrisca en la plaça de la Vinya amb Terra de 2 cors, una foguera que conta la història d'amor entre Tabarca i el castell de Santa Bàrbara i culmina amb una gran palmera que s'obre al cel, com la que veurem en pocs dies, que convida el foc a entrar a Alacant. Seneca Autobusos és la foguera amb més pressupost d'enguany, 100.000 euros que signen José Gallego, Toni Pérez i l'estimat Manol Algarra, l'artista que va faltar el passat mes d'abril. De fet, Algarra tenia una gran relació amb esta comissió i per això així trobarem molts homenatges a ell. I amb molts ninots amb mascaretes, amb desig de cremar-les per sempre per Sant Joan, i veurem com esta bellesa, que és el ninot indultat del 2021, desperta per fi. Acabem al centre, a Hernán Cortés, on l'alacantí Javier Gómez parla de la contaminació dels mars amb una pintura cuidada. Trobem de nou 2 cares en una mateixa foguera, la més dolenta, la de la contaminació, enfront de la bellesa florida de la natura. Esta és l'última parada del recorregut. Ara només cal desitjar sort a totes, encara que el premi, este 2022, ha sigut poder estar ací, plantar i celebrar.